Hola, soc Pau i en aquest vídeo demostrarem els sistemes automàtics de síntesi de veu en català i en castellà dins de la nostra plataforma integrada. Utilitzarem un vídeo del president Biden, veurem un fragment, primer la pista original i després les dues pistes sintetitzades. Comencem en anglès. For the first time in our history, a president had not just lost an election, he tried to prevent the peaceful transfer of power as a violent mob breached the Capitol. But they failed. They failed. And on this day of remembrance, we must make sure that such attack never happens again. Ara veurem la pista sintetitzada en català. Per primera vegada en la nostra història, un president no només havia perdut unes eleccions, va intentar impedir el trasllat pacífic de poder, alhora que la multitud violenta va assaltar el Capitoli. Però varen fallar. I en aquest dia de commemoració hem d'assegurar-nos que tal atac mai ocorreixi novament. I per finalitzar ho veurem també en castellà. Por primera vez en nuestra historia, un presidente no solo había perdido una elección, trató de impedir la transferencia pacífica del poder. Cuando una turba violenta llegó al Capitolio, pero fracasaron. En este día de recuerdo debe asegurarse de que tal ataque nunca sucede de nuevo. Fins ací la demostració. Moltes gràcies per la vostra atenció.